133 establiments, però el que són botigues, em sembla que n'hi ha... Clar, vine aquí sense les ulleres i això és un drama. Sí, o sigui, hi ha restauració? 30. No, però botigues... Que és el que ve majoritàriament avui. 25, venen 25. Per la pantalla, no? La de davant. No, volia veure ja. No, si algú tingués algun... Per nosaltres avui, per l'Ajuntament i també penso per la vila, és un moment important. Un moment important perquè hem estat durant, jo diria durant un any i mig, malgrat la pandèmia ens ha durat, hem estat treballant i posant molt la banya amb tot el que afecta a l'activitat comercial i diria a l'activitat de la vila en si, no? Us hem posat, abans de començar, us hem posat un tríptic, el que pretén aquest tríptic, que us hem preparat des del Departament de Turisme, és, sintetitza molt les actuacions, és a dir, a la banda esquerra veieu que aquesta franja blava són els 5 àmbits que després ja aprofito per presentar-vos la Yolanda. La Yolanda és la responsable de l'Institut Cerdà, que és l'institut, si recordeu, hi havia Lluís, que era Lluís, disculpar-lo perquè estava en un tema de contagis Covid i s'ha hagut de quedar a Barcelona, però venien els dos. Per tant, la Yolanda és la que farà també l'exposició. Per tant, en Lluís com la Yolanda són els que han treballat conjuntament amb nosaltres i també amb vosaltres aquesta proposta. Aquí teniu la franja blava, o aquesta franja blava-verna, teniu els 5 àmbits d'actuació. Que això s'adueix en 10 objectius i aquests 10 objectius es tradueixen o s'executen en 20 accions. Per tant, ja no solament la idea és fer volar color, de dir, bueno, què seria l'idílica i sona, sinó, no, mireu, la idea és atacar aquests àmbits amb aquests objectius i, sobretot, aplicar aquestes accions, perquè la realitat és la que ens portarà a poder caminar, no? Per tant, i al darrere tenim una mica la transició d'això, és a dir, tot el que us explicarà la Yolanda ho resumeix a dir què voldríem fer el 2021, què ens agradaria fer el 22-23 i com ens agradaria acabar aquell projecte que li diem horitzó 2022-2025, no? Per tant, la idea seria aquesta. I a baix és molt significatiu que una mica que hem de ser-hi tots, hem de ser-hi tots i perquè això tiri endavant tant els comerciants com l'associació, com a la ciutadania i com també, sens dubte, com a l'Ajuntament. Però jo per començar, mireu, he recuperat una cosa que fa un any, si recordeu, al centre, dèiem una cosa que en aquell moment ho encetàvem, que en Lluís estàvem allà i encetàvem, no? Jo penso que tenim una oportunitat, diria, única de tirar això endavant. Ara penso que és una oportunitat d'únic, aprofitar, diríem, la debilitat de la societat en aquests moments del sistema per nosaltres posar-hi una, jo diria, un pes específic en una acció, en unes accions, però per tant és aprofitar-ho, és a dir, la debilitat aprofitar-la com una oportunitat, no? I això ho dèiem feia un any, si recordeu, ja fa el mes de juny de l'any passat, per tant ara faria quasi bé un any, no? Són moments socials i econòmics per plantejar moltes situacions, per tant, en aquest pla estratègic el que hem fet és reinventar la Guissona, aquesta Guissona que ens agradaria, reinventar o plantejar-nos coses que potser fins ara no ens havíem plantejat, tant de comerç com de governança, com de municipi. Per tant, jo penso que és una necessitat que el comerç i l'empresari tenim conjuntament amb l'Ajuntament. Sempre quan diem és una necessitat de comerç i és d'empresari, però també hi estem nosaltres, perquè penso que nosaltres hem d'acompanyar i hem de, a vegades, liderar, però sí que és veritat que ens deien els entesos amb això, que sempre un pla estratègic, al final la institució ha d'anar acompanyant, liderant, però al final ha d'estar paral·lela a l'organització. Per què? Perquè al final tiri per la sinergia sola d'aquesta organització que s'ha creat. Nosaltres, ja us ho vam dir, que des que hem entrat a govern estem molt sensibles amb què hem d'activar no solament el comerç de Guissona, sinó l'activitat. Veureu que al final us proposem una cosa que ja dèiem en aquell moment, no? De dir, ostres, orgull Guissona, tornem a dir, jo m'agrada viure Guissona i tinc ganes de fer coses per Guissona, no?
I també tenim l'oportunitat amb l'Institut Cerdà que tenen, són gent d'experiències d'èxit. És a dir, són gent que ha treballat en altres àmbits, en altres ciutats, en altres llocs, per tant, tenen una experiència i aquí és on ells també no ens deixaran ara, és a dir, ells no acaben amb l'estratègic i ens diuen aquí ho teniu i tireu-ho endavant, sinó que ens acompanyaran en alguna actuació d'aquestes, en algun àmbit, ens aniran acompanyant, ja no solament a l'Ajuntament, però també potser a vosaltres a nivell més particular. No? Jo, el que us deia, jo penso que hem de situar Guissona en el mapa. Jo aquests dies, quan vaig a reunions que encara tenim telemàtiques o a nivell institucional, jo sempre dic una cosa, orgull tenir una gran empresa a Guissona, que pugui ser bonària per a la creació de llocs de treball, però penso que Guissona, quan anem als llocs i diem som de Guissona, ah, que ens diguin, ah, bonària, no, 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 Guissona tenim un potencial en altres coses i per tant l'hem de situar en el mapa, no? En el mapa, en aquest potencial que penso que l'hem de redescobrir i aquest pla estratègic pretén això, redescobrir aquesta Guissona per tirar endavant, no? I allò que us deia, no? Hem de fer poble i que una persona, un xaval jove de Guissona, ostres, quan ell digui un viu, no se n'amagui de dir que Guissona, sinó que estigui orgullós per viure i fer activitats de Guissona i desenvolupar, jo diria, la seva joventut de Guissona. No? Per tant, aquest pla, des de l'Ajuntament el que pretén és situar-nos a nosaltres una eina d'ajut, però al mateix temps que Guissona s'enforteixi. Per tant, ara el que farem és que la Yolanda us explicarà el pla estratègic més punt per punt i després, si voleu, fem una mica de debat. La idea és que en una hora nosaltres puguem ja deixar la reunió. Val? Et poso el teu poble. Sí. Jaume estava ara amb el micro, oi? No. No estava sense micro? Estava sense parlar sense micro? Sí, sí, sí. Ah, doncs se sentia molt bé ja. No, no, si vols, però bueno, de moment el deixo aquí i si no em sentiu ja m'aviseu. Tu aixequis el to de veu. Perfecte. Doncs, re, gràcies per estar aquí avui a aquesta hora, perquè entenc que donen, no? Al final del dia ja no? Fem un últim esforç, o sigui que és d'agrair. I això també denota una mica de vostre interès, no? Per tractar de donar-li un tomb, no? Al comerç de Guissona. Aleshores, com explicava el Jaume, nosaltres hem estat aquí els darrers mesos amb vosaltres, no? Ens hem entrevistat ara, com veureu, ens hem entrevistat amb alguns de vosaltres i el que pretenem és donar-vos una mica un full de ruta perquè després ja, o sigui, sigueu capaços amb vosaltres mateixos, evidentment tots sempre podem acompanyar-vos en el que calgui, però que vosaltres ja ho feu vostre, no? Perquè justament una de les mesures que posem, que veureu més endavant, és la formalització del pla estratègic. Creiem que això no és una feina que fem l'Institut Cerdà només per l'Ajuntament, sinó que realment és per vosaltres i l'heu de fer vostre, l'heu de, al final, adaptar-vos, no? Nosaltres marquem aquí una mica quines són les recomanacions en quant a prioritats, en quant a mesures, no? Què creiem que és el més important, com creiem que s'hauria de fer la governança, però al final el que heu de fer és doncs, tot això, madurar-ho i fer-vos vostre i implementar el que creieu, no?, amb les prioritats que considereu vosaltres oportuns. No? Aleshores, no m'estic més, intentaré ser breu i ràpida, si us sembla, seré àgil i si hi ha algun punt que calgui doncs, explicar una mica més, doncs, al final em feu les preguntes que considereu pertinents o obrim el debat que creieu oportú. Val? L'objectiu de la nostra col·laboració doncs, va ser això, precisament, no? No té cap secret, no?, en aquest sentit, elaborar un pla estratègic per la dinamització del comerç i més enllà del comerç tota aquella activitat que hi ha en planta baixa a Guissona, val? Per tractar de potenciar les funcions socials, econòmiques i urbanes. Val? Hem fet tres fases de projecte, no? Una part d'anàlisi d'empapar-nos molt en com és Guissona, què té Guissona, què té bo, què té de millorar, no? I entendre bé com podem, no?, plantejar aquest pas endavant. Una diagnosi per reflexionar tot això, aquesta informació que ens heu facilitat, no?, i altres que hem captat nosaltres mateixos. I després una tercera fase més propositiva, de dir com veiem Guissona futur, no? El que diem diagnosi i definició del model comercial és quina seria una mica la nostra estrella curat, no? La carta al risc, cap a on creiem que hauríem d'anar, i l'estratègia és com arribar-hi, no? El camí per arribar a aquest objectiu. No? I bueno, en tot moment ha sigut un procés participatiu, no? que al final de cada fase hem estat veient amb la Comissió de Comerç, no? Es diu l'organisme que tenim,
I també heu participat alguns de vosaltres, no? Que alguns esteu aquí també sentint aquesta presentació i hem tractat de tenir una mica representació de tot tipus d'empreses i de negocis, no? Tant del centre com de altres zones de fora de l'eix comercial. Val? Aleshores, la presentació té quatre blocs, val? Tractaré d'anar, com he dit, una miqueta ràpid perquè no es faci massa feixuc. Aquesta part no és una mica, sí, és una mica, té molta informació, però em centraré en els aspectes clau. Val? Model comercial, cap on volem anar, com creiem que hauria de governar-se aquest pla estratègic, quins òrgans de govern serien els principals i quina seria l'estratègia i les mesures a implementar a futur. Val? A nivell de diagnosi tenim aquests blocs, no? Un bloc d'oferta, no? A la part de comerç, no? Què s'ofereix, no? Tant l'oferta global com l'oferta particular dels productes, de productes i serveis i la gent que ja presenta aquests negocis. La part de la demanda, no? El que compra, el context, no? Tant el municipi com el seu context geogràfic i la part de gestió per part de l'associació i per part de l'Ajuntament. Val? Aleshores, a nivell d'oferta global, no? Aquí ja veureu que hi ha moltes, molts elements que tenen una doble cara, no? Tenen una cara de fortaleses, no? I d'aspectes a potenciar i una cara d'ors que són coses a millorar, no? És a dir, aquí tenim una cosa molt bona, que tenim uns eixos, no? Amb una base de continuïtat, no? Que estan al centre. I l'altra cara, no, com a dèbil, és que al final aquesta continuïtat no és una continuïtat un punt dèbil, no, doncs perquè hi ha locals tancats, locals buits, a vegades no tothom coincideix en horaris, no, a l'hora d'oferir la que vingui el comprador, i hi ha una certa manca d'activitat. No? És a dir, tenim un potencial que és uns eixos molt compactes, no, però aquests eixos els hem de tractar de doncs, treure-li tot el profit que poden tenir. No? La part també de mercat no sedentari i de campanyes, no? Tenim uns mercats no sedentaris consolidats i unes campanyes establertes, no? Del Mostop, no? Tenim el mercat de la banca, tenim el tema del mercat romà, no? I el que passa és que aquests mercats no estan també obtenint tot el profit que els hi, bueno, sembla com que se'ls podria treure, no? Doncs jo crec que hi ha una de les mesures que és treballar amb aquesta part de dinamització, d'agafar aquest tipus de propostes, no? Propostes promocionals que ja teniu i donar-los una volta. No? Creiem que aquesta podria ser una de les mesures que acabarem més a continuació. I en general doncs, tenim una oferta que és suficient, no? Pot cobrir totes les necessitats bàsiques, però realment no acaba de convidar, no? A potser una experiència gratificant de shopping. No? Que veurem doncs, després a mica quins són els elements que estan influint en això. I com a oportunitats i amenaces, doncs, oportunitats doncs, tenim un tractor molt important en logística de comunicació, perfecte. I com a amenaces, no? Com a reptes a fer front, doncs, sí. Està tancat? Que no parlo prou fort, no? Sí? Val, doncs com a amenaces doncs, tindríem al final els competidors, no? El competidor físic que són les ciutats més properes amb una oferta comercial atractiva, com un mínim un punt atractiva, que són doncs, Manresa, no? Tàrrega, Cervera, Lleida, Barcelona i Andorra, en el cas de gent que es vulgui desplaçar més, i també el comerç online, no? Que amb el tema de tota la pandèmia doncs, realment la gent s'està acostumant molt i cada cop ja el comprador és molt més multicanal. No? És a dir, una de les mesures que veurem més endavant és que creiem que l'exposició digital és importantíssima i ara ja no és suficient, no? Com tenir un aparador físic, sinó que també s'ha de tenir un aparador online, no? Tant pel Vilatà com per també la gent que de fora que volem que es coneixi. No? En quant a negocis i productes i serveis, creiem que teniu una cosa boníssima, un actiu boníssim, que són unes botigues que són precioses, no? Algunes botigues són molt maques, amb una oferta molt cuidada, no? Una estètica molt cuidada, una imatge molt bona, una oferta de productes i serveis molt extensa i molt variada i molta qualitat. I per altra banda doncs, hi ha alguns comerços que també posem té un punt de desactualització. No? Aleshores, això és un mix que fa difícil, no? Doncs, que al final el conjunt brilli tot el que podria brillar. No? Aleshores, creiem que aquí també hi haurien d'haver algunes mesures, doncs, a dir, anem a treballar en potenciar aquest tipus de comerços més emblemàtics i singulars i també anem a buscar, ja ho veurem més endavant, no? Doncs, tractem de també atraure per a tots els locals que ara han baixat persianes, anem a tractar d'atreure altres tipus de negocis similars que puguin ser igual d'atractius i també treballar amb els negocis existents que estan en punt desactualitzats, tractar de donar-los un entorn a la seva imatge.
Val? El tema de la digitalització que també abans comentava, no? Manca d'existència quan a l'ús, quan a les eines del canal online, quan a les eines digitals per la gestió, no? En general, doncs, hi ha una priorització molt clara, que, com sempre hi ha hagut i passa en moltíssims comerços de molts municipis, cap al comerç físic. Doncs ara realment tant el comprador, no? Que és un comprador jove que ja ha viscut, no? Que ja ha viscut amb els dos canals alhora, doncs s'ha de fer un esforç en posar-se a to per tenir aquest aparador, doble aparador, no? L'aparador físic i l'aparador digital. Val? Una visió aquí quantitativa ràpida a nivell una mica del mix comercial que teniu. Com dèiem, és un mix equilibrat i suficient. I l'únic és que, bueno, que falten algunes categories, com ja sabeu tots, no? Doncs, mancaria potser una sabateria, hi ha categories que no estan representades, no? I que al final es compren més aquest tipus de productes es compren en establiments multicategoria. Val? Hi ha un predomini molt gran dels serveis, no? Aquest 30% que està en verd, la restauració, no? Al final hi ha uns 30 bars i restaurants, si bé en la majoria són de menjar ràpid, no? D'oferta de menjar ràpid, i després hi ha l'equipament de la quotidià no alimentari, hi ha força també, no? Un 7%, no? Perruqueries, centres d'estètica, farmàcia, etc. Val? I quotidià alimentari és un punt baix en comparació potser a altres municipis. No? I aquí doncs, també trobem a faltar potser algun establiment tipus fruita i verdura especialitzat, no? D'una fruiteria que estigui una fruita de bona qualitat, o altres tipus d'establiments, com dèiem, les peixateries, no? Una peixateria. Val? En quant als professionals, no? La gent que hi ha cap davant dels negocis, també tenim una doble cara. No? Ui, estava havent soroll de fons. Ja tenim un grup de professionals amb força visió, no? Amb força empenta, una actitud innovadora, sensibilitzats a l'evolució del comerç, i després tenim un altre grup que està una mica més còmode, amb una actitud una mica més passiva, que cal engrescar amb aquesta evolució conjunta del comerç. Val? També tenim aquí un punt que tenim altres tipus de feines, no? De cara a la gent que puja, la gent que s'incorpora al mercat laboral, que realment el comerç és una activitat que requereix molta dedicació, requereix doncs això, moltes hores i inclús treballar en dissabtes. No? Aleshores, això és un punt que fa que sigui també una amenaça el fet que la gent jove es vagi a buscar altres tipus de treballs, no? amb més facilitats i amb més còmodes, no? A nivell de qualitat de vida, no? Per dir-ho d'alguna manera. Aquí tenim gent amb molta passió i crec que és important doncs, que puguem transmetre aquesta passió i que la gent jove al final també vegi el comerç com una opció de futur, no? Per ells. Val? A nivell de perfils, vam fer una petita enquesta, no sé si us va arribar a través de l'Ajuntament, i doncs, al final el que ens sortia és un perfil, que vosaltres això ja us ho podeu saber de sobres, no? És un perfil de gent de negocis molt estables, de tota la vida, no? Familiars sobretot, i amb poca gent treballant en el negoci. No són negocis més aviat petits, d'una, dos o tres o quatre persones, no només. Val? En quant a la part de la demanda, no, ara canviem, passant de l'oferta a la demanda, en quant al Vilatà, doncs, que tenim un creixement sostingut de la població els darrers anys i una piràmide demogràfica força equilibrada, no, en comparació amb altres municipis, en la mitjana de Catalunya, no, una població que ha anat pujant, i una renda que, doncs, tot i ser en general de forma mitjana modesta, doncs una renda que permet viure relativament confortablement, no? Una renda estable i una renda suficient com per satisfer les necessitats bàsiques. No? L'altra cara de la moneda seria doncs, que al final aquesta massa poblacional de 7.000 habitants a vegades és un punt insuficient per a l'hora de plantejar-se doncs, obrir un negoci aquí a Guissona, no? Perquè doncs, potser penses en alternatives d'altres municipis que hi hagi més gent, no? I aquest punt és un punt que realment afecta, no? A l'hora de captar oferta comercial. No? I després també el que comentava abans el Jaume, no? Aquí doncs, creiem que és important el tema de l'orgull, no? De pertinença, de que hi ha molt Vilatà que potser no se sent orgullós de viure a Guissona, i que creiem que això hem de fer alguna cosa per canviar-la. No? I per això també hi ha una mesura encaminada en aquest sentit, no? De tractar de donar un orgull de pertinença i de que realment Guissona sigui una ciutat i una vila tan atractiva com per la gent que hi viu i també com per la gent que vulgui fer una visita, no? Tant turisme puntual com tant de gent de les municipis veïns com a gent una miqueta més llunyana de la resta de Catalunya.
Val? En quant a oportunitats i amenaces, en quant a la demanda, doncs, tenim una oportunitat de doncs, tot aquest efecte tractor que porta Bonària, no? Amb una pila de visitants cada mes, no? Tant a la visita de la fàbrica com tota la resta d'instal·lacions i oferta que ofereix Guissona, no? Amb el bufet, etc. I per altra banda, doncs, el que comentava, no? de tot el bloc aquest d'amenaces, doncs, jo destacaria el tema de la gent jove. No? O sigui, creiem que és important que la gent jove és gent molt, no? que ha nascut amb el doble canal, no? Canal també digital, i que s'ha de fer un esforç en ser un comerços multicanals, perquè al final és el futur i és la gent que té una, doncs, al final té recorregut. No? La resta, doncs, no tenir una parada d'internet realment suposa molts inconvenients pel fet que al final molts de nosaltres ja quan volem buscar una cosa ja directament busquem internet, no? No sortim al carrer sinó que realment ho busquem a internet. Val? A nivell del context, tenim per una banda el context més immediat, que és la vila, i el context una mica més llunyà. No? A nivell de la vila, doncs, que us haig d'explicar també, no? Tenim un atractiu arquitectònic patrimonial molt gran en comparació amb altres municipis i creiem que això és un punt a treballar. Tenim un Ateneu, no? Que obrirà al gener de... Bueno, entenc que ja s'haurà obert, no? Perquè quan vam fer el pla no s'ha obert encara pel tema de la pandèmia. No? Vale. Vale, no us ho segueixo, aquest tema. Vale, i és una vila que és força tranquil·la, no? Per passejar, així a diferència també d'altres municipis que no poden dir el mateix, no? La gent se sent tranquil·la, se sent segura passejant per Guissona. També el que comentava abans també el Jaume, no? La localització estratègica, no? És un punt d'una parada entre vies del trànsit, no? I molt ben situada, i la Segarra al final també és una comarca que és atractiva a nivell turístic, no? I em consta també que han estat treballant en un pla de turisme per també activar, no? Tota aquesta riquesa, no? De castells, de parcs, fonts, etc. No? A nivell de debilitats, doncs, tenim una vila maca, però realment hi ha alguns indrets que realment s'haurien de... O sigui, que han quedat un punt envellits i creiem que s'hauria de fer una pensada a nivell de restauració i de posar-los una miqueta, actualitzar-los, no? I de donar-li un toc. I a nivell d'equipaments, tenim uns equipaments interessants, però moltes vegades queden fora del recorregut aquest del centre, no? Que, o sigui, que al final tampoc està ajudant a que les persones... en els seus recorreguts diaris, doncs, també passin per la zona, diguéssim, del nucli de botigues. No? Val? I com a oportunitats, doncs, la tendència que hi ha cap a ciutats sostenibles, en les quals doncs, el peató i la bicicleta i tots els mitjans de mobilitat sostenible són els que es prioritzen. No? I vosaltres això ja ho teniu, no? Teniu una vila, doncs, molt concèntrica, molt compacta en el centre, que realment... O sigui, si s'activen totes les tecles, pot convidar molt bé el comerç, no? Així com altres municipis que no es troben en aquest punt de partida, no? Que és tan favorable. Val? A nivell de la gestió, no? Aquí tenim l'associació i tenim l'Ajuntament, també hi ha dos cares, no? Com deia abans, doncs, igual que hi ha gent implicada, no? Que parlàvem de la gent que regenta els comerços, doncs, hi ha grups de comerciants amb força idea i força empentes, i després hi ha també un altre grup de comerciants que potser no està una mica més desmotivat, hi ha temes personals pel mig, i tot això fa que al final, doncs, hi hagi resti, no? La cohesió del grup i a l'empenta, no? Hi ha potser la iniciativa que estan tenint els que sí que estan, que sí que creuen més i que sí que estan més implicats, no? L'adhesió a la associació és d'un 40% actualment. Val? Sobretot prioritzant dintre d'aquest 40% la majoria són gent que viu a Guissona, no? Gent autòctona. Val? I això destacaria, no? També per part de l'Ajuntament, doncs aquí la part bona és que és un ajuntament que creu molt, no? En el comerç, o que el comerç al final genera un cercle virtuós pels municipis. El comerç, un comerç amb bona salut i un comerç dinàmic al final està fent un municipi atractiu i això està aportant tant gent que vulgui viure i com gent que hi vulgui treballar com gent que hi vulgui visitar-lo. No? I al final això s'implica més ventes, no? I més comerç. No? I al final és un cercle virtuós. Doncs creiem que l'Ajuntament està apostant per això i que està, doncs, tractant d'empènyer, no? que realment hi hagi un canvi qualitatiu en tot allò que pot millorar. No? Hi ha coses molt bones, com ja he estat explicant, no? Algunes d'elles i algunes que sortiran més endavant. Hi ha moltes coses bones i el que creiem és que aquestes bones s'han de potenciar i les coses de millorar, doncs, realment se'ls ha de donar una pensada, no? Se'ls ha de donar un tomb.
Val? Com a conclusió, al final, aquí han, o sigui, destaquem dos aspectes negatius i dos aspectes positius. No? Hi ha una massa crítica demogràfica dèbil que fa que sigui difícil, no?, el tema de que hi hagi un comerç que realment atraure comerç. No? I a més el Covid, que està accentuant una mica la competència, no?, i està qüestionant propostes, doncs, abans doncs, podien conviure negocis del mateix estil i de les mateixes categories de productes, diversos negocis, i tots podien funcionar bé. Doncs ara, amb el Covid i amb el creixement del comerç online, si abans podien funcionar bé quatre negocis, ara potser en funcionen tres o en funcionen dos, no? Perquè realment la gent està traslladant compres cap al canal online o traslladant compres cap a operadors com Amazon o com altres tipus d'operadors que són multicategoria i que tenen una logística molt, molt, molt afinada, no? Molt eficient. En quant a coses positives, doncs, una base de comerciants estables, amb iniciativa, amb visió de negoci, amb passió pel seu ofici i també, d'altra banda, actius aliens al sector. No? Hem parlat també que hi havia uns actius propis, que són tots aquests comerços singulars o emblemàtics, no? Comerços que realment estan donant vida i llum al municipi, i també actius aliens pròpiament al sector comerç, com són tota aquesta, no?, la gran empresa que tenim aquí, el turisme i la cultura. No? O sigui, aquests actius creiem que són actius a apalancar, no?, a apalancar-se per reactivar el comerç. Com a eixos de transformació, per atraure el resident i per atraure el visitant, doncs creiem que el resident passa per el tema quotidià, no? Doncs tractar d'integrar el comerç en les rutines habituals i en el temps lliure, no? Sobretot el cap de setmana i els moments de les hores no laborals, com a opció de lleure desconnexió. I després, com per atraure el visitant, doncs aconseguir aprofitar aquest flux de visitants que ve a Bonària, no? Va visitar diferents tipus d'instal·lacions de Bonària i activar el potencial passat romà i tot aquest llegat que teniu amb un relat i una posada en escena moderna i actual, i amb aquests una mica, doncs, activar i tenir una marca Guissona potent i atractiva de cara tant a nivell intern com a nivell extern. Val? I quins serien els requisits per poder fer aquesta transformació? Doncs pensar que al final el comerç no és una cosa aïllada, com ja hem dit des del principi, venim repetint, sinó que requereix estratègies integrals, intensives, contínues i coordinades, és a dir, que al final no es tracta d'activar una mesura o una o una altra i només per part del comerç, dels comerciants o per part de l'Ajuntament, sinó que és un tot, no? Al final els municipis són tot i conflueix turisme, conflueix cultura, conflueix comerç i en aquest sentit, doncs, la importància de la corresponsabilitat, no? D'impulsar el comerç i els serveis de Guissona amb tots els agents, no només amb l'Ajuntament o amb l'Associació de Comerciants, no? Sinó que realment s'ha d'implicar també el comerciant a nivell individual, s'ha d'implicar la ciutadania i s'han de remar tots a una. Val? Fins aquí la part de diagnosi, llavors aquí passaria al segon bloc, que és el comerç comercial, que al final té com dos potes, té com tres nivells, tres escales, que seria l'escala geogràfica i l'escala temporal, i després tenim els actius en els quals apalancar-se. No? A l'escala geogràfica, doncs, ens plantegem un model a tres escales, a l'escala pròpia, no?, de Guissona, no?, de la gent que hi viu a Guissona, la gent de l'entorn de Guissona, que són uns milers de persones que creiem que poden ser uns potencials compradors també a Guissona, i la resta de Catalunya. Val? I a nivell d'horitzons, doncs, un horitzó molt immediat, no?, que seria el 2021, que a més ja estem al mes d'abril, amb la qual és un horitzó totalment de present, no?, transició, els dos següents anys i consolidació dels dos anys que arriben fins al 2025, 2024 i 2025. I a nivell de palanques, doncs, el que vinc dient, no?, des de fa una estona, tractar de potenciar i de complementar aquests comerços i activitats singulars i també tractar de doncs, fer sinergia amb tots aquests àmbits més diferencials i propis del municipi, no?, des de la part de l'empresa, no?, de Bonària, i de la part de turisme i cultura. Val? I en base a això plantejaríem doncs, un model amb vuit característiques. Doncs, un model experiencial, tant dins com fora dels establiments, un model multicanal que combina l'experiència física i l'experiència digital, un model compacte i continu al centre, però també convenient, no?, amb un comerç de proximitat i de conveniència a fora que és el nucli central dels dos eixos, no? Negocis sòlids i competitius, val? Capaços amb gent professional preparada i experta, que integra i aprofita els actius de la vila i de Bonària i l'edat per una associació activa i cohesionada. Val?
amb un instrument de gestió que al final està empenyent i està impulsant totes aquestes i executant totes aquestes mesures. Val? I aleshores, a partir d'aquí ens plantejaríem 8 objectius, no? Amb 8 objectius que els compliríem amb les 10 línies estratègiques que veurem més endavant i les 20 mesures. No? Millorar la percepció del municipi del comerç, millorar la qualitat i el valor percebut dels comerços i maximitzar la presència dels comerços singulars, millorar l'oferta gastronòmica, evolucionant quant a la multicanalitat, potenciar l'atractiu del casc antic i valoritzar el patrimoni, atraure compradors locals i també d'altres indrets de Catalunya, comptar amb negocis sostenibles econòmicament i també dotar el sector d'instruments de gestió sòlids i eficaços. Val? Aleshores, abans de passar les mesures, aquí doncs, volíem fer un fort incís en la governança, no? Perquè com creiem que hauria de ser la governança i per què, no? Per què una governança d'aquest pla? Doncs perquè realment es materialitzi, s'acaba materialitzant, creiem que és important com organitzem la gestió perquè al final això, les coses passin, no? Perquè hi hagi una visibilitat de tot això que anem fent, no? Perquè no només es tracta de fer-ho, sinó que també es tracta de que la gent sàpiga que s'està fent, no? I que s'hi impliqui i que en sigui conscient i s'animi també, que es retroalimenti, no? tot el que s'està fent. I també perquè cal una relació, no? Que sigui un instrument de disseny, execució i monitorització, no? Tant per part de la ciutadania, no, que la ciutadania vegi i que els comerciants també tinguin aquest feedback. No? I com creiem que s'hauria de fer? Doncs amb un lideratge compartit entre l'Ajuntament i l'Associació dels Comerciants. Val, creiem que el lideratge, hi ha un lideratge més principal per part de l'associació, perquè al final el comerç és una mica és el comerç dels comerciants, no? I l'associació hauria de ser qui agafés el protagonisme i l'Ajuntament que fos una mica el qui donés el suport i qui acompanyés i que al final també qui tractés d'impulsar, no? que aquest pla es dugui a terme. I també una col·laboració público-privada comunitària, que hi hagi espais, si bé hi hagi un lideratge fort per aquests dos ens, que són Ajuntament i Associació, que hi hagi també espais de relació i participació tant per part de la ciutadania com per suposat dels comerços a nivell individual. Val? I tindríem, doncs, proposaríem aquests dos òrgans específics, no? Un òrgan al qual estigui una mica els líders, no? Que serien l'associació i l'Ajuntament, no? Que seria el Consell Municipal de Comerç, i després una taula de comerç en la qual poder també escoltar i fer partícip i que tinguessin veu tant l'oferta com la demanda, no? Els botiguers i comerciants i la ciutadania. Val? I quina seria l'estratègia i les línies d'acció, aquestes són les que teniu en resum amb el petit fullet que us hem preparat des de l'Ajuntament, no? 5 àmbits, 10 línies estratègiques i 20 mesures. En primer lloc, a l'àmbit de productes i serveis, a l'àmbit de la competitivitat dels negocis, l'àmbit de l'atracció de compradors, la gestió i l'atractiu de la vila, no? Amb aquestes 10 línies estratègiques. Val? Si us sembla, vaig avançant i anem comentant una mica cadascuna de les 10 línies. A nivell de productes i serveis, aquí tindríem les dues línies estratègiques que aquí veieu, no? Impuls i diferenciació de l'oferta de productes i serveis i desenvolupament de la multicanalitat. A nivell de productes i serveis, què proposem? Doncs, 5 tipus de mesures, no? Una és, doncs, un acompanyament, no? Un assessorament als comerços que ho desitgin en fer una mica, doncs, una pensada, una reflexió estratègica sobre la seva proposta tant de productes com de serveis, no? De què estan oferint, quant diferents són de la competència, no? I com podrien evolucionar per ser encara tenir un avantatge competitiu encara més fort, no? En relació a altres tipus de comerços. Després la promoció de comerços singulars, com hem explicat abans, tant tractar de potenciar els comerços singulars que ja tenim com atraure comerços singulars que puguin ser per part d'emprenedors o de gent que es planteja un canvi de municipi, no? I atreure'ls cap aquí, l'atracció de negocis complementaris, no? Plantejar-se doncs, si es pot atreure a negocis que ara mateix no tenen representació al municipi. També l'oferta gastronòmica, sí que tenim força bars i restaurants, però realment creiem que aquí faltaria un punt de concepte, un punt de gastronomia que creiem que hi ha un punt de manca. No? Aleshores, molta gent que tant de Guissona com de la vora de Guissona que estan en altres s'estan anant de la vila a l'hora de fer una activitat d'oci, no? Amb família, amb amics,
doncs creiem que això seria un punt interessant per atreure i de pas regar cap al comerç, no? Que hi hagi una combinació entre la, doncs al final fer un àpat a Guissona i també donar un passeig i acabar comprant, no? I en darrer lloc, dintre d'aquesta línia d'impuls i diferències de l'oferta, també l'actualització de la imatge dels locals, no? Com dèiem, hi ha uns locals que són molt macos i altres que requereixen un punt d'actualització, doncs per què no tractar d'impulsar i donar eines tant econòmiques com a nivell d'assessorament per donar un tom als aparadors i també a la part interior dels negocis, en aquells negocis que ho vulguin i que ho requereixin, no? Per la segona línia estratègica dins de l'oferta de serveis seria el desenvolupament de la multicanalitat. Aquí estem parlant de l'exposició digital dels negocis, la venda online i la canalitat del lliurament. Val? I aquí hi haurien aquestes tres mesures. L'exposició digital, doncs el que parlem abans, creiem que és importantíssim ara i és indispensable tenir un aparador digital, que pot ser un aparador digital propi, no? Cada comerç que tingui el seu aparador propi a internet, i també poden ser aparadors conjunts, no? Doncs pensar en eines que siguin agregadores i que al final tu puguis sigui dins de la web de l'Ajuntament o digui altres tipus de suport, col·lectius, doncs fer una llista de comerços i poder-los geolocalitzar i explicar-los breument i redireccionar aquelles pàgines cap a les pàgines dels negocis individuals. La venda online creiem que és una mesura a dur a terme, si bé no és de les més prioritàries, de les més urgents, no? Primer, el més important és, en quant a canalitat, doncs estar, no? És ser present a nivell en el canal online. I després la canalitat en el lliurament. Aquí ens referim tant que les botigues tinguin diferents opcions de poder entregar el producte, sigui doncs, a recollida a la botiga, sigui a través d'entrega a domicili, doncs, oferir opcions, que això també el comprador ho està demanant cada cop més, o bé habilitar opcions dins del municipi que siguin col·lectives, no? Pensar en punts de recollida, com ara mateix té Bonària, no? Que té uns boxes, doncs pensar en si poden haver punts de recollida conjunts a través dels quals facilitar al comprador la recollida de producte. Val? En quant a les mesures relacionades amb la competitivitat dels nostres negocis, tindrien dues línies estratègiques, la millora de la capacitat de gestió i la continuïtat dels negocis. En quant a capacitat de gestió, estem pensant en la digitalització dels negocis, aquí ens referim no tant a la part d'abans, no? A dir, ser visible pel comprador i que puguin comprar a través de qualsevol canal i recollir a través de qualsevol canal, sinó també comptar amb eines que permetin aprofitar tota la informació que arriba a les botigues, dels clients, de les vendes, de la competència, doncs, aprofitar aquestes eines i aprofitar també per fer una gestió més còmoda, més eficient, no? I a més ara, o sigui, per petita i mitjana empresa cada cop hi ha més softwares i més eines a l'abast, no? I es tractaria d'identificar-les, doncs, i doncs, a través d'aquesta mesura tractar d'identificar-les i tractar d'ajudar els comerços que acabin coneixent i implementant aquests tipus d'eines en els seus negocis. La segona mesura dins d'aquesta línia de millora de capacitat de gestió seria l'impuls de competències de gestió empresarial i comercial, en què ens referim, doncs, a organitzar formació, val? D'identificar ben bé quines serien una mica les necessitats i la voluntat de quins mòduls, no? I quins tipus de competències i quins tipus de continguts interessarien al comerç, no? Als comerciants de Guissona, i tractar de muntar programes doncs en grups, de forma col·lectiva, una mica a mesura. No? A mesura del que requereix el comerç. Val? I en tercer lloc, dins d'aquesta part de competitivitat de negocis, tindríem la continuïtat dels negocis i aquí què ens referim? Ens referim a tractar de també activar eines que existeixen a nivell de sector públic, com és la eines com, per exemple, reempresa, no? Que el que fa és contactar cedents amb reemprenedors, no? I tractar que d'aquesta manera que els comerços que tanquen o que estan a punt de tancar o que tenen la voluntat de tancar, tractar que aquests comerços no tanquin persianes, sinó que continuïn per persones o de Guissona, de fora de Guissona, que estiguin interessades en doncs, tenir una opció de vida, tenint tant doncs, com el comerç, no? I continuar aquells negocis que realment han costat tants anys i tant esforç de tirar endavant per part del comerciant que està cedint el negoci. Val? En quant a l'atracció de compradors, aquí parlem de dinamitzar el comerç i també de retenir el turisme. Val? Per dinamitzar el comerç, doncs aquí teníem dues mesures, no? Una la normalització dels horaris i l'altra del pla de comunicació i promoció a 3 anys. Val? La normalització dels horaris ens referim doncs, que creiem que bueno, això és una cosa que ja vosaltres ja en certa manera doncs, teniu
en alguns patiu, no? I que realment el comprador vol a vegades comprar d'una sola vegada, vol saber quins seran els horaris en els quals podran anar a comprar, i creiem que al final s'ha de pensar molt, o sigui, al final hem de pensar en la col·lectivitat, no pensar en el negoci individual, sinó, perquè si no, no té sentit, no? Al final tenir un carrer amb moltes botigues però que cada botiga obri amb un horari diferent, doncs no té futur, no? Llavors creiem que és importantíssim que això, i és una de les mesures més urgents a dur a terme, doncs tractar de veure quin seria una mica el mínim comú denominador que interessaria tant els comerciants com els vilatans, i tractar de fer una prova pilot i dir, doncs, a partir de durant 3 mesos anem a funcionar amb aquest horari a veure com, si realment hi ha una millora, no? I anar fent una mica prova-error fins que tractar d'estabilitzar i normalitzar uns horaris, perquè és que si no, doncs qualsevol de les mesures que es facin no tindrà cap tipus de sentit, no? A nivell de comunicació i promoció, doncs creiem que també que potser es requereix de fer un pla amb unes accions molt concretes a nivell de campanya de promoció, de comunicació, aprofitar les campanyes que ja teniu i donar-los una volta a veure com podrien ser més notòries o més exitoses en quant a tant a participació de comerciants com a participació de compradors i de vilatans, i també les eines digitals, no? que avui dia, doncs, cada cop són més importants, no? L'Instagram, el Facebook, totes les xarxes, que realment el que estan fent és donant una altaveu molt gran tant a la gent d'aquí zona com a la gent de fora. Val? I en quant a retenció del turisme, doncs aquí estem parlant d'això, de fer un pla de turisme i comerç, també tractant de posar en valor tot aquest llegat que teniu arquitectònic o patrimonial tan interessant, i que això alimenti el comerç. Val? També tractant d'aprofitar les experiències passades, no? De coses que ja heu intentat, no? Bé, analitzar per què funcionen, per què no funcionen, i tractar de pensar una mica amb un pla, doncs, per atraure compradors i atraure gent a Guissona. No? Però per suposat aquesta mesura, doncs, no seria liderada per part de comerç, sinó que realment estaria liderada per altres regidories de l'Ajuntament. Val? A nivell de gestió global, que seria el quart àmbit, tindríem com a línies estratègiques l'activació de l'associació i la incorporació de mecanismes de control. Val? Dintre l'activació de l'associació, que plantegem, doncs, formalitzar el pla estratègic i també professionalitzar la direcció de l'associació. En formalitzar el pla estratègic és el que comentava abans, no? Creiem que aquest pla, això ja és un punt de partida, però realment s'ha de fer entre el comerciant de Guissona, no? I que només té sentit en la mesura en què vosaltres doncs el reviseu, el llegiu, comenteu, debatiu, retreballeu i reprioritzeu, no? Perquè nosaltres al final no coneixem tan bé com vosaltres una mica quines són les vostres necessitats i les vostres prioritats. Nosaltres creiem que aquí caldria, doncs, que hi hagués una primera acció que fos posar-vos a treballar de forma conjunta i també es trobi un compromís, no? que aquest pla estratègic es tirarà endavant. Val? I com la segona mesura que proposem en aquest àmbit és la professionalització de la direcció d'associació. Creiem que al final una mica l'ofici de comerciant és un ofici que requereix molta dedicació, moltes hores, no? I que realment seria molt bo que agafés la direcció algú que des de fora, amb una visió neutra, amb una versió no personalista, i que realment fos la seva prioritat, no? I que tingués totes les hores del dia per pensar en com treballar i donar empenta al comerç de Guissona. Crec que seria molt bo que tinguéssiu alguna persona, i a més això també animaria la gent a participar en l'associació, i no seria una càrrega per la gent de la Junta, no? Perquè ara mateix, doncs, potser fer una part de la Junta implica tota una sèrie de responsabilitats i de càrrega de feina, no? O sigui, el que faria és, doncs, deslligar una mica la presència de l'associació amb el fet d'haver de dirigir-la, no? I creiem que seria una mesura superinteressant en la mesura en què la poguéssiu implementar. Val? En quant a incorporació de mecanismes de control, a què ens referim? Doncs creiem que tot el que no es mesura, doncs al final no se sap, no es pot millorar, no? Perquè si no mesura no saps com va i no, al final la cosa no evoluciona. Doncs creiem que aquí us hauríeu de fixar uns indicadors a les diferents mesures, que nosaltres crec que, si no recordo malament, ja us suggerim alguns indicadors en el pla més extens que hem lliurat a l'Ajuntament. I la idea seria, doncs, escollir aquells indicadors que creieu, fer alguna cosa senzilla, doncs, de cada mesura, uns indicadors,
i a partir d'aquí anàvem doncs, veient com evoluciona, no? Quan executeu la mesura, com va avançant, doncs, anava mesurant doncs, semestralment, anualment o amb la periodicitat que considereu adequada, com va evolucionant i és la manera de, també d'animar-se, no? I de seguir endavant i de sentir-se una mica satisfet, no? de tot allò que es va aconseguint. Val? I en darrer lloc, ja per no estendre'm més, estaria l'àmbit de l'atractiu de la vila. Com dèiem, aquí hi hauria, caldria un reforç del valor de la vila i també fer algunes mesures d'urbanisme comercial. En quant a reforç del valor de la vila, doncs parlem de treballar en repensar el posicionament de la vila. No? Com dèiem abans, creiem que aquí creiem que hi hauria d'haver una mica més d'orgull de pertinença i que caldria fer potser una mica d'estudi doncs, al final com s'està percebent ara mateix la vila de Guissona, tant per part del comerciant com per part del ciutadà, no del vilatà comprador, no, per dir-ho d'alguna manera, com percep la vila, no, en definitiva tot el ciutadà de Guissona, i com ho veu i com creiem, com ens agradaria que ho veiés. No, i treballar una mica amb aquesta evolució, treballar amb una marca, treballar amb un relat que convidi a la gent de Guissona doncs, a fer-se el propi, no, i a creure que està en una vila amb molt potencial i realment sentir-se orgullós de viure-hi. No? I en darrer lloc, com a dintre de l'Eina Estratègica d'Urbanisme Comercial, doncs, creiem que hi haurien d'haver dos tipus de mesures, la revisió de distribució dels nuclis i equipaments de lleure i la dinamització de locals buits. Val? En quant a revisió de la distribució de nuclis i equipaments de lleure, estem pensant doncs, agafar locals i instal·lacions que puguin ser un punt de trobada i tractar de, també doncs, que reguin, no, el comerç de Guissona. No? Tractar de veure on són i tractar de veure fins a quin punt poden formar part d'un recorregut de comerç i com es poden activar per donar-li aquest punt de dinamisme i sumar el dinamisme de la vila. I després, en darrer lloc, la part de dinamització de locals buits. Doncs, si no recordo malament, vam fer un conteig i hi ha com uns 20 locals buits a Guissona a finals de 2020 i això està també una mica entorpint i afectant negativament a la, no, la imatge que té la vila. Doncs creiem que aquí s'hauria fet un treball de doncs, entendre quins són aquests espais, no, per què estan les persianes baixades, si serien susceptibles de ser ocupats i tractar de fer un pla perquè aquestes persianes tornin a pujar i d'altra banda també evitar que tanquin més persianes, no, perquè no és només les que estan baixades que tornin a pujar, sinó tractar de que aquells comerços que estan plantejant tancar, doncs que no ho facin, no? Com mesures, com dèiem abans, de la reempresa, de la cessió de transmissió de negocis rendibles i altres tipus de mesures. No? Però tractem que és important treballar amb la doble vessant, tant la que evitar que arribin a tancar com que aquells que estan tancats que tornin a obrir. Val? I fins aquí seria una mica la presentació del pla. Aquí, si voleu, he fet una... Ah, bueno, aquí faltaria aquesta part de com faríem una mica la priorització i la transició, doncs creiem, com teniu aquí en el fulletó, que hi haurien com aquests tres horitzons, no? El més immediat, el mig termini i el llarg termini. Creiem que tal com estem ara, que realment el comerç està una mica com a... amb una mica amb baixa bateria en el sentit de que no pot obrir, o sigui que realment hi ha poca gent al carrer, no, per tota aquesta situació de pandèmia, és un bon moment per preparar-se i fer totes aquelles accions, aquelles mesures que permetin preparar-se al comerciant i preparar la vila, no, per pensar en el tema del posicionament, pensar doncs, el tema dels horaris és importantíssim, no, també treballar-lo des d'allà. Una segona etapa de transició per tal de donar-li aquest dinamisme que requereix el comerç, no, totes aquestes accions de tractar d'incorporar negocis, tractar d'animatjar, tractar de fer-los més eficients. I en tercer lloc ja pensar una mica en la part de més de lleure i de turisme, no, que seria una mica la segona derivada. No? Primer creiem que és important doncs, reforçar el que ja tenim i donar-li un dinamisme i que realment el comprador no marxi cap a altres municipis i després amb un horitzó una miqueta més llarg pensar també com podem atraure i fer totes aquelles accions i combinar-nos amb turisme i cultura per tractar d'atraure gent de fora, no? En aquesta tercera esfera geogràfica, segona i tercera esfera geogràfica que veiem abans, no? Dels veïns de la gent de les vores de Guissona i la gent de la resta de Catalunya. Val? I aquí el que he preparat és aquí el resum de les mesures, que també està al fulletó per si es volia fer algun comentari o volíeu fer algun tipus d'aportació. Bueno, Iolanda, moltes gràcies, perquè la presentació ha sigut molt,
molt instructiva i ens ha fet molta il·lusió tot el treball que heu fet de tots aquests dies, no? I que és una radiografia bastant exacta, no? Crec que potser ens hi veiem una mica retratats tots i ens faria il·lusió pues, començar a treballar. Crec que hi ha un punt, que és el número 7, que diu activar el pla, no? Vull dir, el que falta és una mica d'activar-nos, no? I és una mica el que ens costarà a tots de... Ah! Bueno, que és una mica el que ens costarà a tots és fer aquest camí, no? Que d'alguna manera l'hem de fer junts perquè l'associació és el que pot tenir la força, no? L'associació és el que pot marcar un camí, fer unes prioritats i anar treballant. I crec que hi ha un treball a darrere, que hi ha uns inputs i uns hitos que podem anar seguint entre tots i que des de l'Ajuntament pues, intentarem, pues, a part de coordinar, pues, també anar avançant amb vosaltres. I suposo que deieu tenir moltes o algunes coses per comentar del que ha dit la Iolanda. Si algú vol fer algun comentari, què us ha semblat la presentació? Sí? Bueno, hem de caminar junts, perquè nosaltres sols podem portar molta iniciativa, però sí, és la força vostra la que... És un moment molt difícil per vosaltres, eh? Perquè és un moment que cada dia canvien les coses i l'escenari que tenies fa uns anys i les eines que tenies fa uns anys potser ja no són vàlides per demà. Perquè potser el comerç és de les coses que està, no? Vist de fora, veus que vas al nucli de Targa, no sé si una de Targa, que era una ciutat comercial important, i veus una mà de parades baixades i d'un any per l'altre veus noves botigues, però hi ha com una defensa de la posició de Targa, no? S'obren unes botigues, no sé, i hi ha una lluita per mantenir aquell eix comercial, no? Vull dir, nosaltres crec que ens falta això també, des de part de l'Ajuntament, poder motivar que aquestes persianes baixades no hi siguin i vosaltres també, doncs, pues, anar reorientant perquè farà falta anar reorientant. Sí, nosaltres el que està clar és que, independentment del pla estratègic, nosaltres, per exemple, ara ja estem treballant amb aquests locals que estan en persiana baixada, estem contactant que alguns són propietaris, que a més són herències que viuen fora, per tant, que puguem disposar d'aquests baixos, com per exemple, tenim idees al cap que serien que siguin llocs d'expositar, per exemple, per centres escolars. No? L'altre dia en parlàvem, és a dir, nosaltres, Ajuntament, obrim els baixos amb llum, solament, i allà, per exemple, que els centres escolars, o sigui la FEDAC, el FAU o l'Estadella, puguin estudiar els seus treballs, hi hagi llum, i si més no la gent com passegi, allò està obert amb llum. No? Per tant, anem a buscar coses senzilles que aquesta gent, que a més viu fora, perquè en tenim tres localitzats, que els han agafat d'herència, i ells no tenen cap interès en venir aquí, sinó que volen vendre per comprar, tampoc no els hi compra ningú. Per tant, dius, ostres, doncs mira, nosaltres t'arreglem els baixos, mínim.
L'altre dia comentava el Jaume que Guissona és un lloc on hi ha 5 confessions religioses i on es fan bodes de diferents confessions religioses. És a dir, gent que ve a casar-se aquí per una confessió diferent que potser només es pot casar en 2 llocs de Lleida. Vull dir, i també hi ha comerços que s'han especialitzat en aquest tipus de públic i això d'alguna manera ens beneficia, tot i que doncs aquí no tenim la sort de que participin encara, no? Però vull dir, això és una mica, hem de crear aquest equip perquè serà la suma de tots els que faran aquesta força, no? I si no creiem aquesta energia al carrer, no, serà difícil. I és el que hem dit abans, vull dir, és una feina dura, és una feina dura i és una feina canviant. Vull dir, el canvi ens fa a tots una mica de por perquè hem de buscar un punt identitari de Guissona. Les botigues hem de buscar algo que personalitzi, un dia el Toni explicava l'èxit gràcies a l'associació del Mercat Romà, no? Nosaltres podem gaudir de dir que tenim una setmana de Mercat Romà perquè vosaltres ho vau treballar en el seu temps i vau aconseguir fer aquest fet singular, no? Que fa que molta gent volti per Guissona. No sé si comercialment és més rendible o no, però fica Guissona al mapa, fa que gent en parli, fa que gent vingui el cap de setmana i la millor si vens una vegada repeteixis al cap d'un temps o convides a veïns. I això és una mica el camí que volem acompanyar-vos a fer, no? I estem aquí per això, per si teniu consultes, si teniu... Em fa falta el micro per ella? Jo sé que una debilitat que té el comerç, la proposta és molt engrescadora, però saps quin és el problema? És l'edat dels comerciants. Aquesta proposta del Mercat Romà la vam iniciar fa 30 anys. Clar, els que vam iniciar allò fa 30 anys vol dir que ara tenim 30 anys més. I no tenim la mateixa força ni la mateixa capacitat d'adaptació. Aquest és el problema que jo veig. Al moment que nosaltres vam començar, hi havia les dues generacions. Hi havia molta gent doncs, que tenia uns 50 anys, uns 60 anys, i que tot posaven peros a les propostes, però hi havia una generació de gent jove que teníem aquella força de tirar-lo endavant. I ara no la tenim, aquesta força. Sí, i no tenim una generació nova que ens seguixi. No hi ha comerciants nous. Hi ha la Júlia, hi ha molt poca gent jove que porti... A veure, bueno, la... Sí, sí, però clar, nosaltres fa 30 anys teníem 25 anys, 30 anys, i teníem tota la força, ens menjàvem el món, i ara jo no tinc la mateixa força. A mi ho trobo fantàstic el comerç online, però clar, quan m'hi poso allà estic perduda. No puc seguir-lo. Aquesta és la meva... L'any passat, doncs, vam passar un Sant Jordi, jo tinc una floristeria, i bueno, doncs, ho vaig fer, però perquè tenia la meva filla i ho vaig solventar amb ella, però aquest any que no la tinc jo no puc plantejar-me la mateixa situació de rebre 200 whatsapps en un dia, no puc contestar-los. Clar, no hi ha possibilitat. Aquest és el problema. Jo l'únic que volia dir és que l'orgull Guissona que deia el Jaume, que és el que hauríem d'intentar potenciar, potser hauria de començar potenciant el primer els mateixos botiguers, perquè entre nosaltres no tenim aquest orgull Guissona. Ens desmereixem uns als altres, no creiem uns amb els altres i tothom va a la seva. I jo crec que abans d'intentar que els altres ens vegin com orgull Guissona, hauríem de potenciar primer nosaltres. Sí, això, la pregunta del millor, i això sí. Com es fa? Sí. Bueno, doncs intentant anar més a la una, tots junts, intentar, com a mínim, ella ho ha dit molt bé, hi ha un punt que és el 5.1, normalització d'horaris, i potser intentant començar per aquí, ni estirant massa ni estrenyent, o sigui, intentant normalitzar una mica, i donant no sé, una mica més de professionalitat davant de la gent, que és el que la gent intenta de nosaltres o el que ens veu, perquè no, jo no em considero que siguem un mal equip
de botigues. O sigui, les botigues ja fem més o menys el que d'això, però no mos veuen com a bons botigues. I una de les coses és aquesta. Quina hora obre aquella? I aquella quan obrirà? I l'altra? I ara quan hi vaig a comprar allà? Jo dic, a mi que m'expliques? Que no estàs a casa meva? Vull dir, al final, nosaltres mateixos desmereixem els altres també per això, perquè estem una mica cansats de que tothom campi qui pugui. Sí. Clar. I jo, el que sí tinc clar, jo no sé l'hora que s'ha d'obrir ni l'hora que s'ha de tancar, però jo sí que tinc clar el que sap la gent quan ha d'anar a un bon àrea o ha d'anar a un altre supermercat gran a l'hora que arriba i a l'hora que marxa. I això és l'únic que aquí no tenim. Una de les coses que no tenim. Jo crec que a partir d'aquí, quan la gent et veu que ets més professional, que estàs més dedicat al teu negoci, que les hores els hi has d'invertir igual, però com a mínim saben a l'hora que arribes i a l'hora que marxes, sigui l'hora que sigui, jo no dic que s'hagi de tancar les 8 o les 8 i mitja, però que... No, clar, clar, però nosaltres no hi podem ser totes les hores que hi ha a internet. Ja ho fas des de casa, el que diu ella, estàs contestant whatsapps, estàs fent comandes a través de whatsapps, de totes les xarxes, però no pots donar més abast. Llavors, com a mínim, si hi ha 5 hores obertes, aquelles 5 hores la gent les ha de tenir clares que està obert. Si poses l'horari a la porta, complis l'horari. Sí, és molt important especificar-ho. Especificar-ho, perquè la gent avui en dia va, tothom va a pinyó fixo i la gent ha de saber l'hora que ha d'anar a comprar en un lloc i l'hora que d'això. Ara sabem tots que a les 5 de la tarda els bars estan tancats, però fins ara no sabíem res. Creieu que aquesta seria, per exemple, per part ja per iniciativa començar a poder acotar i unificar-nos, per exemple, en aquest petita proposta d'horaris, per exemple, no ho sé, fer una acció ja començar per aquí i així ja ens anem com introduint amb totes aquestes eines estratègiques, no? Ho dic per començar a agafar fil, eh? Sí, aquí jo crec que és important que aconseguim petits èxits, no? Sí. Que la gent es vagi animant, que vegi que realment també la cultura... Però penso que ara el que sí que hauríem de potser fer fora focalitzar una mica i dir anem a treballar 2-3 punts de tot això que s'ha dit, perquè clar, aquí ara sortirem d'aquí i d'aquí mitja hora ens haurem perdut ja la meitat d'aquestes idees. Llavors això ho faré una mica centrant-se en dir què és el que ve més important i més prioritari? Pues, per exemple, aquest tema horaris, però realment sí, és un tema important. I sempre hauríem penso de buscar els temes o els punts importants, crítics que tenim i que la gent ens critique. I el tema horaris és un dels temes. Pot haver altres temes com pugui ser, no sé, falta de formació, falta de professionalitat per part nostra, falta de servei, que tot això penso que en formació també ho podem guanyar. Però jo començaria per això, agafar 2-3 punts i canalitzar això. També hauríem de ser aquests que no ens perdem. Que nosaltres puguem sumar. És a dir, a mi m'agradaria agafar uns punts que nosaltres ens sumem i fem doble sinergia. Perquè si agafem un punt que sols digueu vosaltres, semblarà que quedeu sols i costarà arrossegar. Per tant, anar a buscar alguns punts que diguis, nostres, l'Ajuntament el tenim al costat i anem empenyent, no? Per exemple, estem a horaris, però nosaltres no ens podria costar res si ens posem d'acord en fer uns grans cartells a les botigues, a les carrers, de tal manera que unifiquem aquests horaris. No? Per tant, això ja ho faríem. Però jo, Jaume, aquesta feina de fer els cartells, això la veig fàcil. El que veig complicat és consensuar uns horaris. Aquest és el tema. Sí, consensuar, però el que estic dient és que l'Ajuntament ha fet línies que puguem estar al costat. Bueno, amb això podeu estar perquè, per exemple, amb el tema d'ajudar-nos a consensuar uns horaris, home, és una feina d'anar a visitar botiga per botiga, és picapedra tot això, i penso que aquí ens podeu ajudar moltíssim vosaltres. I llavors tan important és això que estàveu comentant, tindre els horaris ben senyalitzats a les botigues, que la gent sàpiguin clarament a les hores que tenim obert i tenim tancat, com també penso tindre el màxim possible unes hores que on estiguem tots oberts, que generi muscle. Perquè el problema també és, si tenim les hores molt clares però no tenim un eix d'horaris una mica conjunt tots plegats, a veure, al final la gent quan surt vol comprar 5 coses i vol comprar-les en mitja hora i no tindré que sortir al matí, encara surto a la tarda, encara surto al vespre, no, hauríem d'intentar unificar una mica el tema. El tema horaris per mi és el més important, sí. Ja d'entrada. Uns mínims, que tampoc és haver d'unir moltes hores al dia, però uns mínims
tots oberts, jo penso que hi hauria de ser. És un mínim. És un mínim. Jo crec que això, si no solucionem el tema dels horaris, no farem res. I... Sí, sí, sí. Sí. I si no tenim clar això, Jaume, no farem res, eh? No, aquí ho passem a un lluny, me'n vaig. Tanco porta i me'n vaig. És a dir, obert, si obro la botiga, estic a dins amb la porta oberta, que pot entrar el client. No és extracte d'obro persiana, llums, tanco porta de vidre i me'n vaig. Perquè llavors encara és pitjor, perquè et veuen obert, van fins allà i llavors es troben la porta als nassos. Llavors ja s'enfaden en general. Aquesta podria ser un punt de partença, no? Jo començaria per aquí. Una vegada amb la fase prèvia d'havíem... Però és igual. Tinc bona veu. No és igual. Que es queixen, eh? Que sé que no senten. Es queixen, de la mica no em sentiu. Ah, vale. Escolta, no, un tema que he vist jo que aquí no tocàveu és que veient avui en dia tal com està la mobilitat a dins del poble, que és que la gent va amb vehicle, val? Un tema molt important és el tema dels aparcaments. Oh, no, no, aquest tema penso que també és un altre dels punts importants i és un punt que penso que s'ha de ficar al damunt de la taula ja de bon principi, de bon entubi, perquè la... de Massoteres necessita per força venir, sí o sí. Perdona, no, t'he robat el... Només era això. Aquí la Clara no va posar el pla perquè en vam parlar i algun espai ja previst. Aquest no es va posar el pla i no es va posar consciència, perquè l'Ajuntament té algun espai ja previst immediat com a zona d'aparcament i com que el pla era més a llarg termini ja vam obviar, però ho teníem present, eh? No sé si ho vols. Per nosaltres també el tema aparcament és prioritari. Us diré, ara us direm amb el Ramon, que és bueno, l'equip de govern, estem treballant en una zona de l'Ateneu, que ja sabeu vosaltres que és marxant cap al carrer Les Eres, allà estem treballant-ho, amb una família que ho tenim tancat, però degut a unes herències doncs, hem tingut que esperar més temps, aquest és un. Tindrem ara també el hàndicap que la plaça del Triangle a partir del setembre desapareixerà aquell pàrquing municipal, val? Perquè allà segurament s'edificaran pisos, que també ens n'alegra molt perquè a Guissona fa falta pisos. No? Estem treballant també amb un aparcament al carrer Caldera, és a dir, al darrere del carrer Pau Casals, al darrere dels pisos nous que s'han fet a Avinguda Verge del Claustre, Xinos, al darrere, que està a les bases de la font, al darrere de les bases de la font, on hi ha la terrassa del Chaplin, allà aquell carrer, allà també farem un aparcament que coincideix també amb l'aparcament municipal, que està molt a prop, no? I després estem treballant també amb un altre veí, que aquest el tenim una mica més verd, però també ja ho hem posat sobre la taula, que seria quan davant del castell de la Fusteria, que tenim aquell tros, aquella esplanada, que és el camí o la carretera de la Morana. Si us situeu, sortim del dia, anem caminant cap a Correus, allà tenim un terreny molt gran i allà també estem negociant a veure si pogués ser aparcament. És a dir, la idea nostra és fer una perifèria, és a dir, fer aparcaments a la perifèria de Guissona. El que està clar que no podrem trobar aparcaments aquí al costat, perquè no tenim edificis, no tenim espais, està claríssim, no? Ara, però sí a la perifèria, aquí al perímetre més a prop, aquí sí que en trobarem. Però el que no podem és, per exemple, tenir un aparcament aquí en un edifici que segurament serà molt complicat. Per exemple, perquè us feu una idea, plaça Bellpla, davant del Quebó, una mica més amunt del Quebó abans d'arribar al Serrano, allà on viu la Pilar Puig, perquè us situeu, al costat hi ha uns terrenys de la família Pané, que està, hi ha una paret, no es veu el terreny, però hi ha una paret. Doncs amb aquest senyor li vam dir, home, estem interessats en poder fer una zona d'aparcament aquí que podrien cabre de 10 a 12 cotxes pel tema de la plaça Bellpla, per airejar més a la plaça el trànsit, no? Doncs aquell senyor ens va dir que no, que ell volia vendre i que no li interessaven aparcaments, no?
Vull dir que anem rascant a tot arreu, però sí que és complicat en el cas trobar zones d'aparcament que et puguin beneficiar per fer això. Però dir-vos un exemple, avui al matí mateix hi ha hagut un accident aquí davant de Caixa Rural, un accident però una topada, perquè ja sabeu que després del Jomba hi ha un aparcament dreta i esquerra, no? Pues ha passat una furgo i la furgo que pues amb els retrovisors s'ha trencat els retrovisors de banda i banda dels altres cotxes, no? I sort que ho ha vist algú, pues ha fet parar la furgo, papers i tal. Què vol dir? Que aquí, si més no, en aquesta zona de Caixa Rural, una línia d'aparcaments l'haurem de treure a la llarga, quan tinguem més aparcaments a altres llocs. Però no els tindrem aquí al costat, els tindrem una mica més al lluny, no? Però... per exemple... Amb com enfoquem el que ja tenim, per exemple, tota aquesta, l'última fase de l'altre consistori va generar tota aquesta zona blava, val? Que volia que fos una zona gratuïta de 2 hores, que la idea en principi era bona, era positiva, perquè genera mobilitat de cotxes, no sempre els cotxes estan aparcats aquí hores i hores, o dies i dies, era favorable, però aquesta zona blava ha quedat, bueno, amb un no-re. Clar, això també és una cosa que potser realment podríem tornar a activar i tornar a fer funcionar, perquè per nosaltres, pel comerç, és positiu, que hi hagi zones d'aparcament disponibles. Aquesta l'estem valorant perquè la volem encertar. El que no podem fer és tornar-la a llançar i tornar a fracassar. És a dir, aquesta l'hem d'anar a Diana, perquè si no l'encertem, fracassarem. Per tant, l'estem treballant, l'hem començat a treballar, ho hem posat sobre la taula, inclús jo personalment he estat a Ramunt mirant la zona seva, com l'estan regulant a nivell de municipi, però si fem zona blava, l'hem d'encertar de ple Diana, perquè és que si torna a fallar, clar, la gent no s'ho creurà, llavors serà el pitote, saps això què és, no? Per tant, haurem de tenir una gent que passi, que supervisi, que avisi, que posi, si convé posi sanció o no, al cap d'un temps. Bueno, clar, sí, jo també hi crec amb la zona blava, en aquesta zona d'aquí. Hi ha la zona blava, és a dir, per la banda de... Per sobre, no és... On estan les autoescoles, diguéssim. Ah, és a dir, la banda que ens afectaria, pues, a la zona de dalt. No? Sí. És a dir, ampliar tot el que pugui ser zona blava. Aviam, jo cada dia vinc a treballar amb cotxe, que no tinc més remei, però és igual, jo ja aparcaré on pugui, si tinc d'aparcar massoteres, aparco massoteres. Val? A mi el que em convé és que puguin aparcar els clients perquè carreguin el cotxe i que estiguin a prop relativament. Llavors, clar, concentrar tota la zona blava aquí em sembla molt bé per aquí, però és que a dalt, entre vados i zones que estan pintades i zones grogues, que jo no sé si els pots... Toni, vens vols pots de pintura groga o què? No m'estranya, perquè tothom me sembla que, si més no, amb color groc sí que saben pintar, clar, allà és que, vamos, impossible. Llavors, repartir aquestes zones blaves seria convenient. Ja et dic, jo ja aparcaré on sigui. Però si fem zones blaves s'han de supervisar, hi ha d'haver inspecció de zones. Blava, és que hi ha molt veïnat que viu per allà i no podem deixar el veïnat de dins a la vila sense... De la mateixa manera, si tu ara poses un problema, és també la cosa... A veure, tu ara poses un problema de cara al veïnat, però això és el que realment ens perjudica el comerç. Aquest veïnat que aparca el cotxe allà i té el cotxe aparcat durant una setmana, que és el que està passant, aquest veïnat ens traient una plaça de pàrquing potencial per vindre a comprar les nostres botigues. Llavors, el que diu la Mercè, traiem els guals, traiem les ratlles grogues, les ratlles vermelletes i blanquetes, etc. Dius, ostres, hi ha molt poques places d'aparcament, llavors les poques que hi ha les hauríem d'intentar gestionar al màxim de bé possible, amb la màxima de coherència, i tal com diu el Jaume, amb una supervisió, perquè a les hores comercials hi hagi disposició de zones d'aparcament. Què en podem generar 50? 50. Què en podem generar 100? 100. Però aquest voltant, aquesta primera arnella de Raval, és vital, és importantíssima. A veure, i si no fixeu-vos, quan anem a les zones turístiques, te'n vas per la costa, te'n vas a la platja, les zones calentes al costat dels passejos marítims i al costat de les zones de restauració, aquelles zones són de pàrquings blaus que tu has de pagar i on la gent allà generem una mobilitat ràpida. Per què? Perquè dius, ostres, jo aquí vinc aquí a dinar i m'estic 2 hores, fiques les monedes per 2 hores i punto, i marxem. Clar, els veïns d'aquella zona potser sí que realment també es queixen, però és que clar, allà és on hi ha l'activitat comercial. Sí, no, jo ho entenc, això.
llavors, clar, els veïns, doncs, bueno, si anen els tins, realment potser sí que hauran d'anar a aparcar amb aquests pàrquings que estaran més lluny del poble, amb aquests pàrquings llançadera, dic, jo no ho sé. No, no, que només era referent d'això que dieu, que clar, si tu aparques davant del teu negoci estàs privant que et vingui un comerciant, eh? Vull dir, això és evident. Bueno, aquests dos temes són molt importants, eh? Són dos temes que és un bon arranc. Bueno, jo primer de tot felicitar-te per la presentació i el pla estratègic. Jo volia ficar èmfasi una miqueta com a guissonent, considero jove, l'èmfasi una mica en l'activitat, no? Jo crec que l'activitat de Guissona, diguem-li que està adormida, vale? La gent jove té ganes de marxar. És allò que dic, ostres, doncs me'n vaig a fer el dissabte al matí, me'n vaig a fer un vermutet. Jo crec que és clau combinar els dos vessants, no? El comerç i l'activitat. És a dir, que hi hagi ambient a Guissona. Que tu surtis, tu vas a Tàrrega un dissabte al matí, vas a l'Ateneu, ple de gent jove, no tan jove. I jo crec que és la clau. Vull dir, el comerç pot estirar i pot donar-ho tot, però si no fem de Guissona un poble on hi hagi activitat el dissabte, els diumenges, costarà. La gent no pot tenir la mentalitat de marxar, sinó al contrari, de dir, ostres, anem amb la meva colla, fem vermut, anem aquí al poble, i això, doncs, l'única manera de generar-ho és fent activitats. Pues, com restauració, temes de... tenim la Bacanal, tenim el tema del mercat romà, més, hem de generar més coses, més activitats, que el poble, carnaval, no crec que ens hem de quedar amb el que som, no? Que ens sentim orgullosos, sinó generar més activitat al poble i que tots puguem despertar més un diumenge i dir, vinga, va, me'n vaig al poble, perquè doncs, tenim aquí la plaça plena de cadires i taules amb colles de jovent i de pares amb els nens i això falta, i és la clau, eh? Jo crec que el comerç sol és complicat, s'ha de generar aquesta activitat que al final ho heu ficat al títol, que és presentació del pla estratègic de comerç i activitat, una cosa sense l'altra és complicat. I sona, falta aquesta activitat o aquest moviment de... digue-li, doncs... Sí, és que vivim del jovent, al final. Guissona, els experts estan dient que Guissona de vigilar que no es converteixi en una ciutat dormitori. Que Guissona morirà en una ciutat dormitori. No és de vigilar, no, és que ja ho és. Bueno, intentarem que no ho sigui. Que no s'acabi de dormir del tot. Que no s'acabi de dormir del tot. De diferents edats, i la gent té ganes d'anar de sopar a Guissona, té ganes de fer així, a Pons, a tot arreu, tot Guissona. Que sí. Bueno, hem de buscar algo, hem de buscar... Sí que n'hi ha, poquets. No, però sí que n'hi ha. Però s'ha de viure del jovent al final, vull dir, aquests han de moure. Jo el dissabte al matí, jo no els veig a voltar. Doncs s'han de moure perquè no hi són, perquè estan... Doncs ho han de fer moure, és que la clau és aquesta. A veure, jo tal com ho veig, això penso que va començar a l'inici d'això fa 25 anys. Fa 25 anys quan va haver la gran eclosió dels hipermercats, els centres comercials i aquests grans nuclis en què té atracció de gent, amb cinemes, amb oferta cultural, amb el comercial i tal. Això el que va fer és que pobles com Guissona, que eren pobles de 3.000 habitants, la gent marxés al fi de setmana, al cap de setmana. Els quatre que tenim obert al cap de setmana és una lluita que moltes vegades no et surt rentable. Llavors, què ha passat? Acompanyat això, que, per exemple, el tema restauració, el tema bars, tal, què han fet aquesta gent? Aquesta gent s'han emmotllat a treballar els dies laborables i els dies aquests de festa, que és quan podríem donar aquest punt
d'atractiu, aquest picantillo, aquest ambient de carrer, aquest taule-taules, aquest fer uns vermuts, aquest no sé què, aquesta gent aquests dies el que fan és agafar, tanquen i marxen. Però per què? Ho hem fet, hem sigut una mica nosaltres mateixos com a consumidors, eh? De fa 25 anys cap aquí, el que hem fet ha sigut anar a buscar aquests pols d'atracció importants en centres comercials i ara retornar cap aquí, ostres, això costa, eh? Ara, si tots ens hi fiquem de cap i tots en tenim ganes, però clar, hauria de ser tots, eh? Els consumidors i la gent que estem davant d'un negoci. I l'Ajuntament, que podria generar activitats, activitats per la canalla, activitats, jo què sé, 40.000 activitats culturals, 40.000. Però clar, hosti, això ha sigut un procés de molts anys i que costa, eh? Costarà. I, però clar, com més petit és el poble, més t'afecta, eh? Més aguditze. No s'entra molt l'any. És el que està proposant l'Adrià, no? De tractar de o recuperar o d'obrir punts de pols d'interès, siguin bars amb un concepte fashion, no? O un concepte modern, no? Que la gent se senti atreta per anar-hi. O llocs de tipus espais culturals, transformar-los i realment transformar-los en un lloc de tipus casino, de punt de trobada. Jo crec que et refereixes a això, no? de recuperar, no? Que la gent en comptes d'anar a prendre una cervesa a Tàrrega, que es quedi a Isona, no? I que sàpiga que aquesta zona té punts atractius, no? Per la seva percepció, no? Des de la part de la gent jove. No? Aquí des de Cultura es va fer una proposta, abans de la Covid, que era que es tancaven els Ravals, i inclús estava pensat fer-ho aquests vegades a l'any. Són iniciatives, suposo, vers això, que la gent que té canalla, pues, gaudix de tot un dia al carrer, fa el vermut, dona el tomb. Això ho podem activar una altra vegada en pic passi la Covid. Bueno, els bars obrien, eh? El fet de... Toni. Ara se m'està acudint una cosa, a veure, per començar a ficar fil a l'agulla, amb el tema aquest d'activitats i de generar vida el dissabte, per exemple, el cap de setmana, pues, igual que s'ha fet el Mostoc el dijous, es podria intentar parlar amb la gent de la restauració, amb la gent dels bars, i fer algun tipus d'oferta comercial el dissabte, migdia, dissabte tarda, mena Mostoc o un altre tipus d'invent, i intentar, doncs, que llavors la gent jove es recolzi als bars i als restaurants i intentar entre tots, a veure si poguéssim activar l'Ajuntament acompanyant-nos, si convé i la cosa funciona, en fer alguna activitat cultural, recreativa. Es podria intentar parlar amb la gent de la restauració. Sí, sí. Penso que jo estic amb l'Adrià, eh? Jo penso que hi ha un sector que vindria, però penso que ara no hi ha un atractiu perquè vinguin. I aquí és clau als bars i restaurants i que hi vagin amb ganes i que treguin taules. I tot i que sabem que hi ha aquesta por d'aquesta plaça de treure els cotxes, jo aquesta plaça amb dies puntuals els l'omplim de taules, cadires i amb un bon servei de bar, i estarà així de famílies i de jovent, estarà així. Jo penso que ens hauríem de donar l'oportunitat de provar-ho. No, si de cas... amb dies puntuals, si voleu, però a vegades... Però el que passa a la plaça, aquí tenim tres bars, tenim Gazzara, Trullàs i el centre, si tregués taules, és a dir, la plaça de Missa l'únic que depèn de Cal Santa, no? És a dir, aquí són tres bars que podríem omplir, és com fem a la festa major. Ah? Vale, bueno, això el dissabte, ja... Però si es pogués arribar a unificar aquests horaris i que hi hagués un servei que en teoria, no? Bueno, és que hauríem d'anar passos a passos i anar arreglant una cosa darrere de l'altra, eh? Estem en una... suposadament que tot fos normal i que hi hagués... Clar. Fer disposició, o fer un ús de la plaça Belllloc unes hores, un dia donat, amb una tarda o tal, això no és tancar, penso jo. Això pot, inclús pot arribar... Estaria d'acord un dissabte tancar la plaça, muntar dos de taules i cadires, per formar-ho, eh? Que els bars estiguessin oberts perquè hi pugui l'activitat durant el dissabte... Jo penso que si hi ha un consens
de tot el comerç del centre, perquè a veure, també una cosa s'ha de dir, reivindico la plaça Belllloc com a pulmó important de cara, que és un pàrquing per nosaltres vital, això ho reivindico. Ara, si en un moment donat es vol fer alguna prova pilot d'aquestes, penso que fer l'ús un dia, unes hores de la plaça, tampoc no es portarà cap perjudici, al contrari, sí que podríem generar aquí activitat, veure gent jove i veure un dinamisme. No, no, dissabte tarda, per aquí ve jo. Activem dissabte tarda. Perquè és aquí on hi ha confluència d'interessos per part de tots. Comerços, bars, tots. No us penseu que no ho hem intentat, i no és tan fàcil, és el que deia algú, el trullàs no obrirà dissabte tarda. Bueno, es pot provar, evidentment, però el que veiem amb els comerços, i suposo que vosaltres també, és que cadascú té el seu negoci, cadascú mira pel seu negoci, potser no és el que s'ha de fer, però llavors ens costa molt entrar-hi. Festa Major, tenim la plaça a tope, i ens costa que posin taules i cadires. En Festa Major que hi ha activitat a la plaça tot el dia, i que s'omplen. I els, no parlo de trullars, parlo en general, no són capaços de pagar ells taules i cadires. Llavors, si volem dinamitzar tots els dissabtes, han de canviar molt el xip dels bars i restaurants de Guissona. Ojalà, però portem molts anys picant pedra i veiem que això no és possible. Al final, aquí la clau està molt amb la restauració. Vull dir, i tu veus un l'estiu de fa dos anys. L'Adrià feia la pregunta del milió. Seria possible, si la restauració no vol aquí la plaça, que hi hagués un servei contractat per X, correcte, que fes aquest servei de taules i cadires i vermuts? Aquesta la pregunta del milió. És que jo crec que el que volem és una taula i una cadira, i després el vermutet. Vull dir, és que no es demana allò de, ostres, que em fiquin un pica-pica, que em fiquin... No. Es demana estar amb la teva gent, amb la teva família, gent jove, amb els teus amics, amb els nens. Jo crec que és això, i no és només la gent jove, de 30 en avall, sinó, ostres, jo crec que podem agafar un públic aquí molt més ampli que només el jovent. Per anar tancant, a veure si... Mira, primer escenari, poder unificar horaris, primer treball. Primer escenari seria que treballar amb una comissió, poder unificar horaris. Segon escenari, podria ser, proposta... Un dissabte a la tarda, comerç obert, quan unifiquem horaris. Per què? Perquè poguéssim activar una plaça Pirisbe-Belllloc amb un servei ara que ara l'estiu, que pugui ser de vermut, de digue-li que vulguis, a la tarda, tarda-nit. I la tercera seria la zona blava que dèiem, aquesta possible zona blava que deies, en aquella zona potser més a dalt, treballar aquests tres punts de sortida. No, però buscar. Però algun lloc, val, doncs... Ens posem fil a l'agulla amb això. Anna, digues. Bueno, i això ja ho buscaríem, Sí, sí, clar, vol dir gent per servir, però clar, el mateix que poguéssim agafar una empresa, millor aquesta empresa ja ens ho porta tot. Home, abans de donàvem algú de fora... Sí... Sí, sí, que ara estem fent volar coloms, que s'ha d'analitzar bé tot això, no? Però que podria ser una proposta aquesta. Una cosa, el diumenge al matí, algú ve a fer el vermut aquí a la plaça, per exemple? Algú ha vist l'ambient que hi ha a la plaça el dissabte al matí? Diumenge al matí? Està a rebentar. Ho enteneu? Això vol dir que no és un problema que no hi hagi gent, és un problema de l'oferta que hi ha, Esteu al cas? Sí. No és això, és que els botiguers sempre ens queixem, és que no hi ha gent, és que no hi ha bé, és que no hi ha gent, és que no venen, és que no fan... És que no hi ha ofertes perquè la gent jove o l'altra gent surti. Si veniu un diumenge al matí a la plaça, us cauran els pebrotets a terra, perquè està plena de gent. Veniu? Llavors sí que pots tenir un diumenge a la plaça tancada i sense cotxes, però si no hi ha restauració, de què em serveix tenir una plaça perquè vinguin a jugar amb una pilota si n'hi ha 500 de places a Guissona? Per jugar a pilota, o no? Si no hi ha activitat, no cal. Si no hi ha activitat, no cal.
ha dicho. Sergi, vols dir alguna cosa? No, dic, ara hi ha gent perquè estem confinats també, eh? Quan l'obrim canvia la cosa. Sí. Ja, ja, que tot és molt maco, eh? No, no, dic que quan l'obrem tenen el cal de pixar per l'altre. Jo per Andorra. Molt bé, doncs escolteu, agafem aquests tres punts, els plasmem en paper amb una proposta de treball, us els fem arribar i a partir d'aquí generem possibles inputs i possibles propostes. Us sembla bé? Sí? Doncs bé, escolteu, gràcies Iolanda i ha començat el pla estratègic ara, ha començat avui, eh? Bueno, i gràcies a vosaltres també per creure en això, perquè penso que també és important.